Jo vaig ser escollit. Vaig ser escollit. El mèrit és de les persones que van escollir. El que sé per poder transmetre això als meus jugadors o els coneixements, al final jo també els he pres. Tampoc em pertanyen a mi. Em pertanyen a tots els entrenadors que jo he tingut, tots m'han aportat alguna cosa, tots els companys que vaig jugar i vaig aprendre molt, i els jugadors que ara tinc la gran sort de dirigir. De tots ells he après. Jo només tinc una cosa que m'imputo. Estimo el meu ofici. Tinc passió pel meu ofici, creieu-me. L'adoro. Al final, tot es redueix en instants. En cadascú de les nostres professions, els nostres oficis, tot acaba en un instant. Les nostres feines que tenim, sempre hi ha un moment que ens fa joia. Jo estimo la meva feina per aquest instant. Em direu, és suficient, és poc, és el meu. És el que em pertoca. És d'aquesta passió que no sé d'on he agafat, perquè el meu pare, el més rodó, em sembla que era una rentadora el que havia fet. Per tant, no tinc una herència familiar que em pogués importar aquest gest, no sé d'on he vingut, però tinc aquesta passió. I la tinc ara com la tenia quan era petit i que me la va portar al poble. Aquest instant màgic és el que dona sentit a la meva professió, tota la resta no n'hi ha. I d'on ho he agafat? Tot això no he vingut? Ja us ho dic, no ho sé, però m'ha ajudat moltíssim. A mi meus pares m'han educat, força bé, diria que molt bé. L'escola m'ha ajudat, per suposat. Però el que m'ha educat, el microsistema, que és un equip de gent que estan junts, allà m'han donat tot això, el que jo ara a mi soc com a persona, a mi m'ho ha format, m'ho ha donat haver fet esport. Allà he après el que significa guanyar i a celebrar-ho amb moltíssima moderació. M'ha ensenyat el que és perdre i que fa mal de veritat. Però aquest perdre és el que t'aprèn a aixecar-te i a valorar el que costa després guanyar. He après que un entrenador decideixi que avui jo no jugo, perquè ell ha après que ell pensa per tots i jo només pensava per mi. He après que un company és millor que jo i es mereix jugar. He après que els retrets i les excuses no serveixen absolutament per res. L'esport, de ben petit, és tot el que m'ha donat i m'ha format com a persona i el que sóc avui. Però creieu-me que si no haguéssim guanyat tant estaria igual d'orgullós pel com la nostra gent, que estem allà, a mi mateix, ens hem esforçat perquè les coses funcionessin i que la gent es pogués estar orgullosa de tots nosaltres. Jo vaig néixer en un poble molt petit. Jo no vull ser exemple de res. Jo només vull fer l'ofici, el meu ofici que tant estimo el millor possible. Som un país imparable, creieu-me que som imparables.